Bé, molt bona tarda i benvinguts al Castell del Cambrer. Avui celebrem el primer dels debats al voltant del Pla Estratègic de la Ciutat de Reus, Reus Horitzó 2032, debats que formen part ja de la segona fase d'aquest Pla Estratègic i que, en fi, avui intentarem abordar i conèixer una mica com i de quina manera podem millorar l'economia a la nostra ciutat. D'entrada, donem la paraula a la vicealcaldessa, la senyora Noemí Llauradó, vicealcaldessa de la Ciutat de Reus, perquè ens adreci unes paraules per arrencar aquest cicle. Molt bé, doncs moltes gràcies, Marc. Benvinguts i benvingudes amb aquest cicle de debats que avui iniciem, com bé ens comentava el que serà la persona que conduirà aquest primer debat amb el que iniciem, com us deia, aquest cicle que hem volgut anomenar En clau de futur. I avui parlarem d'economia o d'empresa. Ens acompanyen tres ponents que el que faran és donar-nos la seva visió i també una mica quines oportunitats de futur veuen en relació amb aquest àmbit en concret, que podem dir economia, com deia, o empresa, però es pot parlar doncs d'emprenedoria, es pot parlar d'innovació, podem parlar de feina, d'ocupació. Ells són el Gabriel Domènech, espero dir bé el càrrec, crec que ets director d'innovació i tecnologia del Tecnam Business School. Exacte. Tenim sí. També la Sofia Moya, directora dels serveis territorials del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya a Tarragona, i el Gerard Nogués, que és tècnic de l'Ateneu Cooperatiu CoopCamp. Ells ens donaran una visió diversa, entenc, sobre aquest aspecte, però aquest no serà l'únic debat. Aquí en farem 5 més, en total seran 6 debats. Els farem cada 15 dies en aquest mateix espai, al Centre Cultural del Castell del Cambrer, i parlarem sobretot de futur, però centrat en diferents àmbits. A banda del d'avui, parlarem també d'habitatge, parlarem de cultura, parlarem d'espai urbà i àrea metropolitana, parlarem també de lo que seria planificació estratègica i d'esport i tot el que fa referència a la salut i a l'activitat física. Crec que són àmbits tots interessants i vistos amb aquesta clau de futur, perquè també els emmarquem, com veieu aquí en el mural que ens acompanya, ens els emmarquem en aquest pla estratègic, que és el Reus Horitzó 32, en el qual doncs volem dibuixar la ciutat a 10 anys vista i en el qual doncs tenim diferents accions i diferents activitats. Per tant, avui emmarcarem aquests debats en aquesta planificació a mig termini i bàsicament és de quina manera podem millorar la ciutat, perquè millorant la ciutat doncs millorem les oportunitats de totes les persones que hi vivim. Per tant, donem per obert aquest cicle de debats. Moltes gràcies a tots per la vostra participació i gràcies també a tu, Marc, per conduir-ho. Gràcies, vicealcaldessa. Bueno, preparant una mica el debat, amb l'equip de la vicealcaldia estàvem valorant una mica com i de quina manera enfocàvem i quins temes podíem tractar, perquè evidentment per parlar d'economia i d'empresa podem abarcar pràcticament la totalitat de la societat i de les potencialitats que tenim a la ciutat. Al final hem acabat reduint tot plegat a 4 grans eixos, segurament n'acabarà caient algun cinquè o algun sisè, que aniran una mica col·laterals els que hem plantejat, però vaja, vull dir, jo arrencaria directament parlant d'emprenedoria, que és aquest primer eix. A la ciutat de Reus tenim eines com Redessa, tenim incubadores, tenim acceleradores, hi ha una universitat també que té una càtedra d'emprenedoria, per tant hi ha eines damunt de la taula, això és una evidència, però com i de quina manera podrem intentar fomentar encara o recolzar d'alguna manera més l'emprenedoria en vista dels pròxims anys? Senyora Moya, comencem amb vostè. Molt bé, bona tarda a tothom, alcalde, vicealcaldessa, regidors i els meus companys de taula. Jo la visió és que per atreure empreses, per promocionar, per donar oportunitats a qualsevol ciutat, s'ha de començar per el que ha començat l'Ajuntament de Reus, que és per fer un pla estratègic. I un pla estratègic té doncs les fases fonamentals, que és planificació, execució, avaluació. S'ha avançat molt en la primera fase de planificació, ja hi ha un informe molt elaborat de veure on estem, qui som, quines característiques tenim, quines són les estadístiques, quina població hi ha, quina població de quins perfils hi ha, quin nivell d'educació té. Després s'ha de continuar mirant cap on volem anar, què volem ser, què volem promocionar, quins sectors hi ha a la ciutat, si és a l'agro, si és el tecnològic, quines oportunitats poden haver.
després la fase d'execució, que és la fase d'anar materialitzant, no? I després avaluar, i avui en dia si pot ser certificar. Avui en dia es pot certificar pràcticament tot. I es pot certificar un concepte molt important, que per mi és la base avui en dia de tot, que és la sostenibilitat. Avui en dia hi ha empreses certificadores com B Corp que certifiquen la sostenibilitat. I com la certifiquen? Doncs a base de milers d'indicadors que al final el que ens estan avaluant és de quina manera aquestes empreses que estem creant són sostenibles. A més de competitives, són sostenibles. Sostenibles guiades per conceptes tan rellevants i tan explicats i tan repetits com els ODS. I per fer això, jo crec que hi ha un concepte bàsic que fa poc vam estar veient a l'ecosistema dels països nòrdics, a Helsinki i a Copenhague, veient les empreses, els grups d'emprenedors, quines eren les claus d'èxit, i jo vaig tornar amb una paraula clau, que era confiança i cooperació. Sí? Necessitem un paradigma que sigui basat en unes competències que han d'anar evolucionant, que han anat evolucionant i han d'evolucionar encara més, que són les quatre C's que diuen, no? Que és col·laboració, comunicació, que és creativitat i que és pensament crític. Sí? Però d'aquestes quatre C's, potser la de col·laboració, la de confiança, que és el 17è objectiu de desenvolupament sostenible, que és que ho hem de fer entre tots, que ha d'haver col·laboració i que ha d'haver confiança. Llavors penso que aquestes són les bases, que són els fonaments per desenvolupar un teixit empresarial dintre de qualsevol ecosistema, dintre de qualsevol entorn. I no em vull extendre més perquè imagino que tindré oportunitat de recabar amb aquests, però m'agradaria incidir en aquest concepte, col·laboració i confiança, entre el que diem la quàdruple hèlix, no? Entre administracions, entre emprenedors, entre inversió privada i entre la part científica i acadèmica de les universitats. Era el comodín, les ODS, per si ens quedàvem sense temes i quedava encara una estona de debat, però ja ha sortit a la primera pregunta, segur que acabarem en algun moment donat també anant parlant d'ODS. De col·laboració, senyor Nogués, a CopCamp en saben una estona. No sé si coincideix amb el que diu la senyora Moya, una mica quina és la seva diagnosi al voltant també de les capacitats de creació d'empreses al territori. Sí, sí que coincidim amb aquest aspecte, sobretot perquè des de fa un temps, no, ens comencem a qüestionar una mica tothom quin tipus d'emprenedoria ens fa falta, quin tipus d'empresa ens fa falta, perquè el context ha canviat moltíssim. No? Ja estem en un context diferent al de fa 20 anys i segurament el paradigma de l'individualisme competitiu, que segurament ha vestit l'emprenedoria durant moltes dècades, no? aquest mantra de tu sol individu tindràs una idea que et farà ric, no? Si la treballes molt i si t'hi esforces molt, tu sol individu et farà ric. Això ha caigut com un castell de cartes, o almenys ja se li ha vist una mica els límits, no? I que això estadísticament li passa a un de cada 200.000. Per tant, que no és aquest el model, no? A seguir des de l'emprenedoria. En canvi, cada vegada els recursos, els dispositius públics, l'empresa en general, tendeix a reforçar l'emprenedoria col·lectiva, els projectes col·lectius, els projectes que a més tenen una estratègia de creixement basada en la col·laboració i en la cooperació i no tant en la competitivitat dura, no, del mercat capitalista. No? Llavors, aquí hi ha tot un camp per córrer, des dels serveis que donem suport a projectes, empreses, tant en l'àmbit de creació com també de consolidació, en què cada vegada es fa més evident que els projectes que són col·lectius, que són compartits, que són grupals, comuns, tenen més estratègies de reforç i de consolidació, i cada vegada és com més evident que tampoc té massa sentit seguir apostant per una emprenedoria en àmbits que aquesta transició ecosocial que hem de fer entre totes ja no té sentit que seguim insistint, no? És a dir, tota l'emprenedoria que surt al voltant d'alimentar projectes de turisme de masses, segurament potser algun moment hem de començar a dir, mira, però jo ja no t'acompanyo a fer aquest projecte econòmic, perquè la nostra societat està decidint, no?, abandonar aquest model econòmic del turisme de masses. O no, tots els projectes d'emprenedoria d'empreses centrats en
l'àmbit logístic i els grans transports internacionals logístics, igual com a societat podem començar a dir-los jo no t'acompanyo, no? En canvi sí que t'acompanyo i faig un acompanyament molt intens, que és el que cada vegada constatem més, que els projectes necessiten acompanyaments molt intensos i de molta dedicació, però bueno, per això estem, no? De dir, per destinar recursos a aquests projectes, no, però, amb aquelles solucions, no? Que ens acosten a fer una bona transició ecosocial i dir, que ens acosten a construir un nou escenari diferent al que hem tingut fins ara. No? De Tecma Business School, que formeu futurs emprenedors o empresaris fins i tot, no sé si compartiu també una mica aquests anàlisis i si la gent que se us acosta també comparteix aquestes idees. Totalment d'acord, i més, aquí des de lo que és la vessant de la formació hi ha dos aspectes que per nosaltres són importants, no? I ho dic primer en clau d'emprenedor, d'haver muntat diverses empreses. Jo crec que Reus hauria de tenir, i estic molt seguint el model estonià, el One Stop Shop, que seria un únic punt de trobada en la qual l'emprenedor pugui fer tots els tràmits. Això, per exemple, perquè us feu una idea, a Estònia en 3 hores pots crear una empresa. Aquí és difícil que això pugui existir. És més, ara, per exemple, i enllaço algun tema, arran, malauradament, del que està passant a Ucraïna, una empresa ens va contactar que volia portar a Reus 70 persones que tenien una seu a Rússia. I ens van dir, necessitem que ens ajudeu a escolaritzar, necessitem que ens ajudeu a pisos, necessitem que ens ajudeu a una sèrie de coses. Hem de ser capaços de, com a ciutat, de no només vertebrar quan passen aquests incidents, sinó també ser capaços de poder tenir talent a nivell internacional, no? Ara nosaltres ja estan començant a venir alumnes a nivell, doncs, a Brasil, Mèxic, a Sud-amèrica. Per nosaltres, i avui he posat un exemple perquè m'agrada molt tangibilitzar les coses, no? Nosaltres fa un mes vam promocionar Reus a Colòmbia, vale? Tots els nostres catàlegs tenen el territori conceptualitzat, perquè no només venem formació, sinó també venem territori, venem cultura, venem gastronomia, venem esport, venem lleure, venem una sèrie de valors, que és el que permet justament atreure aquest talent que el territori necessita. Vale? Si volem formar les empreses, els hem de fer fàcil que realment arribin aquí. I això ha de ser entès amb un model com és el soft landing, que això es porta molt a Estònia i que aquí encara és un model que després n'entrarem una miqueta més al detall, complex, perquè implica una gestió a nivell de diversos territoris de forma agrupada. És el soft landing per la gent que no en sabem d'això. Mira, el soft landing és el que seria l'arribada suau, l'arribada tova, no? Des de fa molts anys això s'estava portant a nivell d'alts directius o directives, als quals doncs, se'ls proporcionava, un cop arribaven a un determinat territori que no era el seu habitual, doncs, escolarització, inclús feina per al cònjuge que realment no estava treballant, activitats pels nens i tal. Ara s'està començant a fer de forma habitual. És més, hi ha una empresa al territori, que no direm els noms, però que està començant a contractar talent d'altres llocs d'Espanya perquè arribi a Reus i els hi busca a través de immobiliàries les cases, els hi busca l'escolarització i els hi busca una sèrie d'activitats. Crec que això que hauria de ser més a nivell municipal, és a dir, si l'Ajuntament o els diferents organismes són capaços de poder fer això, ens serà molt més fàcil de treure talent d'altres llocs de Catalunya, però també de l'Estat i a nivell internacional. Com ens està començant a passar ara i estem gestionant com a escola de negocis, però creiem que això també es pot fer a nivell, en aquest cas, supramunicipal i municipal. Som un territori que sempre se'ns diu, no?, que som dels millors llocs d'Europa, alimentació, bon clima. Costa que la gent vingui cap aquí per alguna dificultat més enllà d'aquest soft landing o per qüestions burocràtiques? Costa que la gent pugui venir cap aquí? No és fàcil. A nivell dels tràmits no és fàcil. És a dir, nosaltres estem gestionant visats i no és fàcil tota aquesta tramitació perquè aquests alumnes arribin. A part d'això, aquesta manera d'acompanyament del One Stop Shop una vegada de poder demanar una cita a un organisme municipal i en una hora i mitja gestionar alta de col·legi, alta ciutat social, alta d'empresa, entre altres coses, que són molt generals, fa que dificulti molt a la persona l'arribada. Vale? A part de que hauríem de ser, en aquest cas, la majoria de gent trilingües, vale? Per poder inclús captar aquest talent internacional. Fixa't, sense anar més lluny, l'any 2020 a Reus hi havia 381 pisos sense ocupar, 512 a Tarragona. Vale? Falta que tancar l'exercici 2021 per veure realment les dades que ara ens surten. No sé si ho heu vist aquests dies, que T-Systems, una empresa tecnològica de Reus, d'aquí un any i pico tindran vora 500 treballadors a la zona. Per què no som com a Reus, la ciutat en la qual col·loquem
en aquests pisos buits totes aquestes 500 persones que hi hauran d'haver. Que jo crec que en aquest sentit seria un exercici, no? Perquè ja ens ho han demanat, eh? O sigui, ens han demanat ja contactes per buscar pisos per poder fer això. Són gent que després pagarà els impostos a Reus. Són gent que farà gasto a Reus. Llavors, comencem a intentar buscar maneres diferents de poder arribar a captar aquest talent a nivell nacional i internacional i poder-lo portar aquí. Senyor Nogués, volia dir alguna cosa. Sí, discrepo que aquesta sigui la prioritat que té Reus. No? De la prioritat que té Reus, bàsicament per un tema numèric, eh? De dir, aquest perfil del talent, de la gran emprenedoria, de la top emprenedoria, l'executiu, no? Evidentment és necessari en totes les ciutats, és una minoria, evidentment té una funció superimportant en fer funcionar les grans empreses, però és una minoria. La majoria de gent que emprèn a Reus no és aquest perfil, i està bé, eh, sentir-nos orgullosos de que vinguin talents estrangers i se situïn a Reus, aprofitin el clima i els hi posem totes les facilitats. Totalment d'acord, eh? No és que ho esclogui. Però en tot cas, els esforços que crec que hem de fer des de l'administració pública és anar a veure qui està emprenent, no? I en aquests moments està emprenent gent jove, gent migrada, dones que tenen una especial dificultat, de Reus, no? Està bé que vinguin els de fora, però a Reus hi ha molta gent que està intentant emprendre i té problemes importants que els hi costa trobar finançament. No? Aquí ens hem de conjurar una mica tots a dir, és molt difícil trobar finançament, s'ha de ser molt expert, no pot fer l'emprenedor, els serveis que estem de suport a l'emprenedoria, hem de poder oferir un servei de recerca de finançament per aquell cas. No? Tenen problemes de paperassa inimaginable. No? Està bé que la gent estiguem al seu costat fent-los determinats tràmits, no? Si volem fomentar l'emprenedoria. Hi ha molta gent que està buscant feina, regularitzar-se i que necessita aquests pisos buits, també. Gent, no? Gent que viu a Reus, que es quedarà a viure a Reus, però que no té una posició d'avantatge ni privilegi a l'hora d'accedir a pisos, sinó que necessita el suport de l'administració perquè li oferim pisos buits, perquè és que si no estan vivint amb infrahabitatges, no? I molta gent. Ho dic una mica perquè l'emprenedoria que ens trobem dia a dia en altres és una emprenedoria que va bé que et posis gairebé dins del seu projecte, no? T'acompanyo i ho fem gairebé tot, no? I el pla de viabilitat sí, però després el pla de consolidació també te l'ajudem a fer i després t'ajudem a buscar finançament perquè l'emprenedor ja té prou feina a saber fer allò que si vol fer sabates, espardenyes o el que sigui. Llavors, està bé, jo entenc aquest punt de vista i com a ciutat i una ciutat potent econòmicament parlant com Reus, està bé que es projecti internacionalment i que vulgui captar talent, però és imprescindible i gairebé urgent que donem oportunitats també a l'emprenedoria col·lectiva, a la gent d'aquí i segurament a la gent que té menys privilegis per emprendre. Perquè en el fons està bé que aquest gran talent ens expliqui coses, però la gent d'aquí haurà de trobar solucions immediates, pel context en el que estem, solucions immediates en com ens abastirem alimentàriament en els propers 15 anys, que haurà de ser amb el territori del voltant. Com abastirem una ciutat de Reus, no? quan la situació d'escassetat de recursos dificulti portar bona part dels aliments de fora? Com ho farem això? Haurà de sortir emprenedors d'aquí que solucionin la logística, que solucionin la producció, que planifiquin la producció perquè la ciutat de Reus ho tingui. Vull dir que aquesta transició ecosocial que es parla tant, l'emergència climàtica, aquest context d'emergència climàtica, és real. Vull dir que ens posarà uns reptes en quant a emprenedoria molt potents. Com relocalitzarem el tèxtil a la ciutat de Reus? A la ciutat de Reus, a Catalunya, als Països Catalans, on sigui, no? Però com el tèxtil s'haurà de relocalitzar sí o sí, no podrem seguir vestint de la Xina, tot el, ja s'està veient, no? Com ho farem això? Ho faran emprenedors i emprenedores de Reus. No? Com rehabilitem pisos en desús des de fa 20 anys? Com rehabilitem aquests pisos que estan en desús? És difícil el circuit de rehabilitació de pisos, però això ho faran emprenedors i emprenedores de Reus. Aquests grans reptes i dificultats que tindrem com a societat, o estem tenint i tindrem de forma molt aguda en la propera dècada, ho resoldran gent de Reus. Difícilment, no, serà en aquest àmbit internacional la captació d'un gran talent que ens solucionarà els problemes de la crisi ecosocial que
que viurem amb intensitat, no? Si no l'estem vivint ja. Jo sí, perdona, si em permeteu, jo penso que aquests reptes dels que parlem, jo els agruparia en tres grans blocs, no? de la que tots som partícips. No? Un és el repte de la reindustrialització, del model d'emprenedor, del model d'empresa, sabent que és molt divers, que hi ha un ventall molt diferent, de més petit a més gran, de quin tipus de talent volem captar, quin tipus d'empresa volem tenir, que sigui sostenible, des d'un punt de vista mediambiental, que sigui projectes tractors, que treguin inversors, que treguin talent, que treguin altres empreses. Aquest és un repte, visualitzar què volem i com ho podem aconseguir. Però després hi ha un gran bloc, que és el bloc de la innovació. La innovació des de molts factors, dels que tots hi tenim cabuda, no? Des de la transferència de la universitat, som molt bons fent papers, tenim un munt de doctorats i tots fan molts papers en revistes molt prestigioses i sortim als rànquings de l'ORB sempre com una empresa superben promocionada, però aquesta transferència costa més. A Redesa hi ha molts exemples d'empreses, d'startups que estan començant a intentar comercialitzar projectes que són spin-offs, sortides directament de la universitat. Però també hi ha els reptes de suport i acompanyament a startups, skill labs, tot aquest tipus de... que una altra vegada Redesa té una bona base de sortida, té un bon punt de sortida amb Redesa. I després tots hem de fer una mica d'autoconeixement, autocrítica i empatitzar una mica amb la resta d'agents, perquè Gavi comentaves el tema d'Estònia, que és un país petit, independent, i que en 3 hores tens una empresa muntada. I som conscients de l'administració, jo represento la Generalitat, però les administracions locals també, doncs, que hi ha molts punts de millora i que a vegades, doncs, el tema dels terminis, per exemple, no és acceptable i a vegades ens mirem, també ho tenim molt departamentalitzat, no? El meu departament, doncs, tarda 2 mesos en donar una llicència, no estan, però si per obrir una planta necessito del Departament d'Acció Climàtica, del d'Empresa i Treball, del de 4 i tots triguen 2, me'n vaig a un any, no és, llavors, de l'administració. Nosaltres estem treballant en agilitzar, en digitalitzar, en posar projectes estratègics, prioritaris, que agafar un fast track per anar més ràpid, i tots, entre tots, hem de veure, doncs, de quina manera es pot millorar. I l'altra pota, Gavi, és la formació. La formació entesa des de les tres branques, no? La inicial, l'ocupacional i la que serà el proper repte, i ja ho està sent, que és la continuada, no? El lifelong learning, no? Aprendre sempre, hem d'estar constantment aprenent. Des d'aquest punt de vista, doncs, des de la Generalitat tenim el SOC, el Servei d'Ocupació, que aquest any, gràcies a l'apalancament que tenim dels fons Next Generations, doncs ens ha permès evolucionar moltíssim, dedicar 2.900 milions a temes formatius i per incloure precisament a vulnerabilitats adreçats a dones, a joves, a les persones més vulnerables. Però no només les aportacions directes al SOC, el tema de formació professional, que és una prioritat del govern. Alemanya té un 50% de persones amb una certificació de formació professional, aquí no arribem al 25%. I potser aquest gap, a més d'intentar aconseguir, promocionar, fomentar, doncs el podem també cobrir amb temes de certificats d'ocupació, que estem treballant també amb el regidor d'Empresa i Ocupació per veure de quines persones porten molt de temps fent una ocupació, que tenen l'experiència, potser els hi falta complementar amb unes hores de formació transversal i els hi podem donar un títol amb un certificat de professionalitat, que a més ho podem incloure dintre el sistema, els hi podem donar els crèdits, que acumulant crèdits i fent una mica més de formació poden tenir un cicle mitjà, un cicle superior, accedir a la universitat i aquell treball, l'empresa té el reconeixement, l'acreditació i aquell treballador té més oportunitats també a nivell laboral. I llavors una mica jo ho veig des d'aquests tres punts i aquí sí que torno, col·laboració entre tots i que no quedi fora ningú del sistema, que hi hagin mecanismes, i per això estem les administracions, per posar aquests mecanismes per afavorir, doncs, la inserció de les persones més vulnerables, per afavorir l'habitatge de les persones més vulnerables, per afavorir l'ocupació en segons quins sectors, tractors, impulsors, que hi hagi absolutament espai per tothom. I tots, mira, si l'administració té uns terminis que no són acceptables, sí,
sí. Estem treballant i és una prioritat. L'altre dia aquí a Reus, el senyor Antonio Cañetes, el president de PIMEC, deia que estem en un canvi d'era, lligant una mica també amb el que deia el senyor Nogués. És cert que les idees màgiques que ens faran rics individualment segurament han mort. També és cert que hi ha idees innovadores que triomfen gràcies precisament a aquest procés de creació del concepte empresarial i a com es difon, però també és cert, com deia també el senyor Nogués, que probablement haurem de fer un pas enrere i mirar-nos, ostres, com tornem a obrir la botiga, no? Reus és una ciutat de comerç, també amb una gran potencialitat a nivell comercial, i és cert que potser haurem de tornar a obrir botigues, no? Emprenedors de la ciutat, a fer el que s'ha fet tradicionalment, on també hi haurà una oportunitat de negoci quan s'hagin de relocalitzar algun tipus de serveis. La innovació, com i de quina manera la vestim? Hem parlat abans de l'emprenedoria des de totes les possibilitats que existeixen des de Redesa, incubadores, a la universitat, en l'àmbit de la formació també tenim Mas Carandell, més enllà de la universitat, però a l'hora d'innovar, com s'incentiva i com es crea una idea empresarial que després pugui tenir continuïtat amb tot això que comentava ara vostè, senyora Moya? El que estava precisament fent ell ja resumeix en bona part això, és a dir, aquest acompanyament des de la idea a tot el que seria la gestió, que és una feina titànica, vull dir que desenvolupar això per una idea ja és complicat, imagina't si ja li venen molts emprenedors, no? Faria falta moltíssima gent com ell que realment dins del territori poguessin fer això, no? La idea al cap i a la fi és també formar i cada vegada més aviat per intentar que les idees que hi hagin emprenedores puguin sortir, no? A nosaltres, en aquest cas, ara ja ens hem començat a demanar, conscienciar i formar en emprenedoria a inclús alumnes de l'ESO, vale? De l'educació secundària. Per què? Perquè hi ha un gran desconeixement sobre l'emprenedoria i, a part, doncs, com a país, malauradament, tenim la versió de que si fracasses, no? Si ho proves i no et va bé, doncs, escolta, m'has fracassat, no? Doncs, bueno, és un tema de... ja no només de coneixement, sinó de gestió emocional, no? Llavors, totes aquestes coses, amb el temps, fan que faciliti molt la feina que després li hauria d'arribar a ell, no? Que jo crec que hi ha una part de desconeixement, de dir, ostres, on demano finançament, com plantejo el pla d'empresa, el pla financer, entre altres coses, que molt possiblement a vegades tenim idees, però no tenim qui ens pot ajudar com estan fent ells ara mateix, no? Si això els formem ja, i els formem quan abans, és molt més fàcil que després puguin inclús, el que deies tu, no? Poder muntar botigues locals a Reus per intentar evitar, doncs, que els locals de tota la vida, doncs, quedin buits. I una mica també professionalitzar-ho com feu a les escoles de negocis, no? Tenim molt la idea arrelada de que un emprenedor és una persona que s'aixeca al dematí, tinc una idea fantàstica, i doncs això doncs passa, però passa un de cada un milió. Llavors són procediments tècnics que es poden aprendre com es pot aprendre tot. Llavors és a base de formació, i estic molt d'acord amb el que diu el Gavi de l'evolució de les habilitats, no? Dels skills. Fa uns anys un bon emprenedor, un bon directiu, una bona persona que impulsava un negoci, que portava una empresa, tenia unes habilitats que bàsicament eren un pensament analític, el compte de resultats, el pressupost, les projeccions, les estadístiques. I ara, darrerament, la tendència, les últimes investigacions, cada vegada més es valoren els que diuen els soft skills, no? les habilitats més toves, les habilitats més relacionades amb el tema emocional, amb el tema, doncs, del que parlàvem, no? de col·laborar, de treballar en equip, de superar el fracàs, de gestionar equips, tot aquests tipus d'habilitats cada vegada agafa més rellevància. I per què? Perquè moltes de les altres coses també ens les fan les màquines. Hi ha moltes de... Sí, fer un pressupost, fer una projecció, fer una estadística. Tenim quantes estadístiques podem... A través de l'ordinador, si anem a l'IDESCAT, quantes estadístiques podem tenir de Reus? No tenim milions d'estadístiques, no tenim temps de processar-les, rebem més informació de la que podem tractar, però el que necessitem és això, és saber els procediments, saber com ho hem de fer. Necessitem el coneixement, però la part cada vegada més rellevant de la competència no és ni el coneixement ni el procediment, és la part emocional, la part sensible. I continuant amb això,
el que identifiquem també com una part fonamental d'aquest procés és emprenedor i creatiu i d'innovació és la capacitat de fer les coses col·lectivament. No? Aquest procés que a l'ESO es treballa a l'emprenedoria des del grup classe o des de petits grups, no? On aquestes capacitats que poden ser diverses en els membres de cada grup sumen i ajuden a innovar. No? I després això, en un procés d'emprenedoria, ja adult i madur i real, no fingit com podem fer a l'institut, això és un aprenentatge com un altre, no? Com tenir habilitats en moltes altres coses, és un aprenentatge, saber fer les coses de forma grupal, col·lectiva, horitzontal, democràtica, llavors és un aprenentatge i evidentment no tothom té per què tenir coneixements de com fer-ho, a tothom li surt de natural. Una ciutat com Reus, on hi ha molta tradició associativa, hi ha molta més gent amb capacitat de fer les coses col·lectivament, grupalment i horitzontalment, no? Que en ciutat o en territoris que potser no hi ha tanta tradició associativa. Pues això s'ha d'aprofitar. No? I quan es generen aquests espais col·lectius, ho veus, no? La intel·ligència col·lectiva aflora, no? O també hi ha professionals que la saben fer aflorar. Ens trobem amb molts projectes que són col·lectius, els grups costen de que s'avinguin, no és fàcil. L'entesa entre iguals no és fàcil, prendre decisions col·lectives no és fàcil. També ha de ser un dels temes on hi dediquem recursos públics i d'acompanyament, aquesta emprenedoria. Com fem que els grups s'entenguin, sàpiguen prendre decisions i avancin aprofitant, no?, totes les capacitats col·lectives que hi pugui haver. I aquí l'experiència en espais d'intercooperació, quan a part d'ajuntar persones, ajuntem projectes, també es veu molt. No? Quan en un mateix espai hi ha diversos projectes, que interactuen projectes, dic empreses, col·lectius, entitats, que comparteixen una necessitat, que tenen un repte compartit, que s'han fet les mateixes preguntes, bueno, doncs això ben conduït, també genera innovació i coneixement, no? I aquesta transferència tècnica entre projectes, que és una part també que hem de saber estirar molt de quan, si volem fomentar la nova emprenedoria, aquest nou model productiu i tot, que sapiguem capacitar també la gent per fer coses col·lectivament, que no és fàcil i venim d'una era en què semblava gairebé proscrit fer les coses col·lectivament, no? Les havies de fer molt individualment. Doncs, bueno, tornem a agafar rodatge amb això, perquè havíem tingut una tradició molt profunda en fer les coses col·lectivament i tornar a agafar el que ja sabíem com a societat i posar-ho en marxa una altra vegada. Durant, que m'ha vingut al cap, des de que va començar la pandèmia, ja existien, però el nòmada digital, no? És a dir, un perfil de gent que pot treballar en qualsevol lloc del món, només que tingui connexió a internet, i que realment doncs, el lloc en el que estigui li faciliti les condicions. No? En aquest sentit, hi ha diversos càmpings de la zona que quan va estallar el Covid van posar a disposició bungalows, entre d'altres apartaments, perquè arribés aquest talent aquí i s'instaurés, s'empadronés, comencés a pagar els seus respectius també impostos, però que a la vegada poguessin treballar. Vale? Fixa't que curiós que el que la gent està buscant és la Easy City, ciutat fàcil. Ciutat fàcil en tot el tema de gestions, de tot el que realment a mi em suposaria un problema i que li alleugeria feina també a altres persones que realment l'estan fent, però que hi hauria en aquest cas un organisme que podria gestionar-ho al conjunt de totes les gestions que ha de fer una persona per poder arribar aquí. A part de la creació del territori, del talent com que estàvem comentant fins ara. No? Em torno a aferrar aquell concepte del canvi d'era, perquè és cert que s'han accelerat processos per culpa de la pandèmia, o en alguns casos fins i tot gràcies a la pandèmia s'han accelerat processos de canvi, la digitalització, per exemple, les empreses, l'oportunitat d'incentivar el teletreball, també el model d'empresa que es crea, o les persones fins i tot que volen o impulsen una empresa i la manera amb la qual s'impulsa aquesta empresa. No? En aquest aspecte, quines són les oportunitats que tenim a Reus? Ho dic que en terme abans també s'ha parlat molt dels sectors, de quins sectors hem de donar-li una especial atenció. Hem parlat també de comerç, que és una ciutat també amb una importància comercial abismal. Quines oportunitats tenim aprofitant aquest canvi de model, aquest canvi de mentalitat de l'emprenedor, però també del consumidor, per poder aprofitar-ho tot plegat? Jo penso que hi ha dos fonamentals que vam anar marcades pels fons Next Generation, que és el Green Deal i el digital. Hi ha el tema de la sostenibilitat a nivell mediambiental i el tema de la digitalització. I a nivell, des de l'administració,
el nivell d'oportunitats, ara el més gran és l'apalancament que tenim financer dels fons. I ara mateix hi ha una campanya per ajudar a la digitalització d'empreses, que és un ajut fins a 12.000 euros per a empreses més petites. Hi ha campanyes per contractació de persones, fins a 5 persones per pimes. A nivell local també consta que s'han fet moltes accions d'ocupar espais que hi havien buits a la ciutat. Doncs una mica el rol de l'administració és aprofitar aquesta guia que tenim tan marcada, que és tema sostenibilitat mediambiental i tema digitalització, i acompanyar, però també amb la gran oportunitat que suposa incloure recursos, perquè la digitalització és un peatge que no el podem evitar, sí o sí anirem a digitalitzar-nos. I contra vas ho facin totes les empreses i tots els emprenedors del territori, doncs és que no hi ha alternativa, bàsicament. I amb la part de sostenibilitat mediambiental, el mateix. Tenim un planeta, no hi ha planeta B, no hi ha alternativa, i hem de treballar amb la descarbonització, amb projectes d'hidrogen, amb projectes, tot aquest tipus de projectes, tot el que sigui emprenedoria, tot el que sigui projectes vinculats amb aquests dos grans eixos, són oportunitats ara mateix. En aquest sentit, perquè he viscut molt de forma directa, el sector IT, que també estic totalment d'acord amb ella, és el que més creixerà, i jo crec que de Reus, si es posiciona, ja és el segon nucli a nivell tecnològic de Catalunya, salvant les distàncies, evidentment, de lo que seria l'àrea de Barcelona, més que res perquè ara mateix hi ha més de 2.000 persones, més de 1.000 i pico treballant a la zona del Tecnoparc. Amb les notícies que van sortir ahir, això anirà a més. No? Llavors, hem de veure realment, no?, si com dins del que seria l'estratègia de Catalunya ens volem posicionar com un pol d'atracció de tot aquest talent digital. No? És més, nosaltres ara ja estem formant 80 programadors per aquesta multinacional que ens ho ha demanat, com aquell que diu, de la nit al dia. No? Creixen molt ràpid, necessiten molt de talent i preparat amb una sèrie de condicions molt específiques. No? Doncs hem de ser també capaços de poder, com a ciutat, tenir com a eix referent la tecnologia com un eix vertebrador de creixement. El repte serà que aquesta tecnologia puguem desenvolupar feines en tota l'escala productiva de la tecnologia, no? I de fet és així, és a dir, a nivell de programació, des dels nivells més, diguem així, baixos de formació, hi ha feines en l'àmbit de la programació tecnològica. Que haurem d'estar com molt amatents de dir la tecnologia, evidentment, i la digitalització és un repte col·lectiu i que ha de generar molta ocupació, però que aquesta ocupació no sigui només a uns nivells tops i hipertecnificats, no? Sinó que en tota aquesta escala puguem generar ocupació, i crec que és factible. No? En l'àmbit de la programació és evident que pot ser així, que hi ha molta gent que està inserint-se en el món laboral després de passar molts anys en sectors que han fet fallida, a través de la programació i de certificats de professionalitat, que són 600 hores, o que aquí hi ha una oportunitat en l'àmbit tecnològic. D'aquests que englobin a diferents, el que deies tu, no? Tota la cadena de valor, diferents, i aquí a Reus tenim un altre exemple boníssim, que és el Hub de Food and Nutrition. No? Aquí és un projecte molt gran, amb participació d'administració, d'empreses privades, d'universitat, d'emprenedors, i aquí doncs, un dels eixos claus és la transformació digital. No? I aquí hi ha espai per moltíssimes emprenedors, treballadors. Si fas un projecte que també projectes petits, però si fas un projecte gran, tractor, que inclogui, que arrastri, que sigui tractor, que elevi una mica, que evolucioni, que es puguin emmirallar altres empreses, que vulguin participar altres agents, doncs és una manera d'encabir a molts estaments, a molts agents de la societat. I aquest àmbit també agroalimentari, no? El sector segurament és els podem identificar, no? Si ara obríssim el debat, trobaríem els sectors que Reus és potent, no? Que és comerç, no ho podem oblidar. Jo no sóc de Reus i crec que és una gran sort tenir una xarxa comercial com la que teniu a Reus, i no hi és en gaires llocs més de Catalunya com la que hi ha a Reus, i això és evident que s'ha de potenciar, no? La part tecnològica i la part agroalimentària també. El tema és com, no? En quin context hem de projectar aquests sectors.
i és on el sector agroalimentari ha de mirar la resta del camp de Tarragona i tot aquest camp productiu que hi ha al seu voltant, i aquest sector alimentari de Reus, del més tecnificat, industrialitzat, ha de mirar tota la seva extensió i dir, l'escenari que ve, és imprescindible que també des de la indústria agroalimentària fem un canvi cap a l'agroecologisme, no? I dir que tinguem en compte que no és només indústria agroalimentària, sinó que hem de cuidar tot aquest territori que tenim al voltant, que té moltes dificultats, que la seva opció ja no és exportar, no? La seva opció és relocalitzar. Tant, és com aquests sectors que ja sabem que són com molt estratègics a Reus, els contextualitzem en una situació d'emergència climàtica, de transformació ecosocial, no? I el tecnològic el mateix. No? La tecnologia ens pot salvar parcialment. No? En tot cas, hem d'intentar generar una tecnologia que sigui al servei de tothom, no? Que no es clogui, que no ens deixem gent enrere, que si és la nostra aposta d'ocupació, tinguem clar que dels nivells més baixos de formació fins als més alts la puguem oferir, no? I llavors, a nivell de comerç, jo crec que s'estan fent passes molt interessants a Reus per també generar aquesta marca de dir, ostres, el comerç té un impacte molt positiu en la societat, la xarxa relacional que genera el moviment de gent, l'ocupació, mantenir viva una ciutat, no? Però també és un gran generador de residus, també ha estat un gran generador de producte manufacturat en males condicions a no sé quina part del món, no? Doncs podem transformar el comerç de Reus cap a un comerç responsable i renovar la marca de Reus, no? Cap a un comerç on s'emmiralli la resta de comerç català, de dir, allà hem trobat sistemes per renovar aquest comerç, no ens podem quedar amb el comerç antic, no? El comerç ha d'evolucionar i ha d'evolucionar en un context de crisi. D'alguna manera la tecnologia ens ha d'ajudar que la productivitat i la sostenibilitat sigui part de la mateixa cohesió i posant a la persona i a les necessitats col·lectives com a objectiu. Ha de ser una eina que ens ajudi a aquesta cohesió entre productivitat i sostenibilitat, doncs sigui part d'un mateix diàleg, d'un mateix objectiu. M'agafo de nou al senyor Nogués perquè ha parlat de territori i és el següent dels temes que m'agradaria treure, són les sinergies amb el territori. Moltes vegades parlem, no?, de les empreses de Reus, dels empresaris de Reus, dels emprenedors de Reus, dels veïns de Reus, però és cert que no vivim d'esquenes en un territori que també és ric en altres sectors i amb oportunitats també molt diverses. Com i de quina manera estan funcionant les sinergies amb el territori? I quan dic territori ja no només em refereixo al Camp de Tarragona, sinó en general al país i fins i tot, perquè no, al sud d'Europa. I fins aquí. Jo crec que en aquest sentit és important començar a pensar més enllà de lo que seria a nivell municipal, no? És a dir, a nivell supramunicipal, què podem fer? Què podem fer per doncs, generar que totes les idees que surten a nivell d'emprenedoria tinguin un resultat final? Què podem fer perquè la formació sigui el més pràctica possible i tingui un resultat? Què podem fer per contribuir a l'economia social, com també estava comentant ell, però de forma col·laborativa? No és fàcil perquè cada municipi, doncs, té les seves polítiques internes de comerç, d'animació d'altres sectors, però si ho estem buscant, com deies tu, no?, inclús una visió molt més europeista, és que no pot ser si no vas de forma conjunta, no? L'any passat vaig participar en un projecte europeu amb 8 països d'Europa i si no anàvem tots d'acord no podíem presentar el projecte. Llavors em va implicar, doncs, haver d'estar d'acord per poder presentar un projecte de forma conjunta i col·laborativa, no? Llavors, això moltes vegades sembla curiós, no?, que puguem presentar un projecte en diversos països d'Europa separats per distància i que possiblement en municipis on podem estar en 14, 15, 20 quilòmetres de diferència a vegades ens costi, no? Que crec que és un exercici molt interessant i que organismes que tenen la potestat en supramunicipal de poder-nos ajuntar, que siguin capaços de poder articular polítiques perquè permetin fer que això sigui una realitat. El hub, al final, que comentava la senyora Moriano, deixa de ser també una mica, no?, un peu aquí, no?
jo penso que estic absolutament d'acord, però penso que hi ha un tema que és el tema de les comunicacions, que s'està treballant, s'està treballant molt, tenim un aeroport, hi ha un tren d'alta velocitat, hi ha molts projectes que ens ajudaran a comunicar, i si ens emmirallem en altres ciutats del món, 25 minuts de Reus a Barcelona no és res, és una comunicació que és molt curta. I llavors, concretament amb el tema de sectors, jo penso que al voltant i no massa lluny hi ha oportunitats molt bones que es poden aprofitar. Per exemple, a Port Aventura van 5 milions de persones, és un tràfic impressionant de turisme, i si s'amplia el Hard Rock potser seran 8. Això és moltíssim turisme, i llavors aquí és tant de tràfic, doncs és una oportunitat per promocionar altres sectors de proximitat, d'alimentació, pot arrastrar altres sectors. Llavors jo el turisme crec que és un dels punts forts del país en general, i en particular del Camp de Tarragona, si més no, no? I llavors penso que l'altra pota gran és la industrialització. La industrialització i de proximitat, perquè bueno, el context que hem viscut darrerament, doncs, ha posat de manifest que ja no només Catalunya, Europa, no, té que ser un partner, no?, amb les lluites internacionals de comerç entre Xina i Estats Units. No podem dependre, no podem dependre a nivell de microxips, no podem dependre a nivell d'energia, no podem dependre... necessitem una industrialització de proximitat, necessitem també regenerar, reindustrialitzar aquesta indústria. I llavors, doncs, al Camp de Tarragona tenim química, però hi ha altres, hi ha l'agro a Reus, però hi ha altres sectors i altres indústries que tenen molt de potencial i que s'han de potenciar. A nivell de territori, potser la dificultat està més entre administracions que entre la pròpia xarxa econòmica, no? Perquè la pròpia xarxa econòmica no hi entén massa d'estar localitzada, i està bé que tingui identitat local, però no té cap problema per establir aliances amb una iniciativa de Tarragona, de Torredembarra o de Prades, no? Vull dir que si hi ha la necessitat, llavors és potser tenir tots aquesta sensibilitat des de l'administració local, que és que els reptes són tan majúsculs que no es poden solucionar localment, estrictament, no? Almenys regionalment, com a Camp de Tarragona, potser sí que podem trobar grans solucions i reforçar àmbits industrials com els que tenim, fons d'ocupació, grans fons d'ocupació com les que tenim, però, bueno, no sé si és... Tampoc no crec que sigui un drama, no, per dir que potser aquí no hi veig un gran drama. Ja s'hi compta, no?, que doncs, les dues grans capitals del Camp de Tarragona, doncs, unes miren a l'altra i tothom està pendent del pas que fa l'altre, però bueno, mira, també ajuda a créixer, no sé com vols que t'ho digui. Que com que per la base les coses ja estan passant, ja s'està col·laborant, les iniciatives es necessiten, les iniciatives econòmiques es necessiten. No ho veig un gran problema. Han sonat les 8 i per tant estem encara en la recta final ja del debat. Un pla estratègic al final és un document que, vicealcaldessa, corregeixi'm, és un document que ha de definir un full de ruta i que ha de garantir unes prioritats, uns objectius, unes fites que assolir, no?, a través d'una mica de relat filosòfic, que és el que estem fent avui aquí, però jo no m'agradaria acabar fent una mica de periodista, que és al final el que sóc, i demanar-los que es mullin. Al final aquest pla estratègic ha de servir perquè l'Ajuntament tingui un document i pugui emprendre accions reals i físiques que d'alguna manera ajudin a l'economia, a l'emprenedoria, a l'empresa, al ciutadà, en definitiva. En el seu moment algú va plantejar que es necessitava innovar i acompanyar, i van fer redessa. Algú va decidir que s'havia de fomentar la formació i es va fer màscara en ell. Es van crear coses en base a unes idees. Què creuen vostès que fa falta? S'han d'ampliar polígons, hem de fer més espais vius a la ciutat, hem de crear una nova eina que pugui d'alguna manera ajudar-nos a tots a fer alguna cosa que no estem fent. Us demano aquí, si us plau, una mica de complicitat i que es mullin, perquè a veure si alguna d'aquestes idees acaba sortint en aquest document final, que al final és pel que som aquí. Hi ha una eina que veiem que és fonamental i que de fet ha sortit en totes les fases prèvies del pla estratègic, s'ha prioritzat per múltiples actors,
que és la compra pública responsable i la contractació pública responsable que es fa des de l'administració. L'administració mou una quantitat de diners enorme en una ciutat com Reus, no? Les seves pròpies compres i contractacions. Sota quins criteris fem moure aquests diners, no? Com a administració pública? Per tant, aquí hi ha una eina que hem de poder desenvolupar, de dir, aquí podem generar unes contractacions basades en criteris dels ODS, de l'economia social, de triple impacte, diguem-ne com vulguem, però en tot cas amb criteris que democratitzin i relocalitzin l'economia, doncs aquí tenim una eina espectacular per generar economia de proximitat i arrelada al territori. És la contractació i la compra pública responsable. I una altra eina, tot això està una mica per desenvolupar, vull dir que no hi ha solucions màgiques. No és que ara agafarem un manual i sabrem com fer compra pública responsable que impacti l'endemà mateix en l'economia de Reus. Tots ho estem tastant, tothom ho està provant i a vegades surt bé, a vegades no surt bé, però l'important és anar-ho provant i saber cap on anem una mica. La segona eina, que no ens faci por establir concerts publico-cooperatius comunitaris, no? Si l'objectiu és el bé comú de totes aquestes parts, si l'objectiu és aquesta democratització de l'economia i no tant l'acumulació privada de la riquesa, sinó el bé comú, perquè no generem més concerts públics o comunitaris, cooperatius, associatius... No? Doncs és una altra eina, investigar, anar provant, és a dir, si necessitem una empresa de no sé què, ho diré jo, una empresa de no sé quantos arreus, busquem com la fem entre totes les parts, no? És a dir, no des del sector privat només, no de l'administració només, sinó des de tots aquells que compartim un objectiu de bé comú. Bé, jo penso que sí, que Reus té una base d'un punt amb el que està evolucionant que és molt positiu, que és, i a nivell de temes tangibles, doncs això, Terradesa, temes Carandell, a nivell d'infraestructures, jo crec que queda per fer el tema de l'aeroport i el transport, que queda camí per recórrer, però jo potser orientaria més amb els temes aquests de canvis una mica de paradigma, no? Amb el tema de la innovació, d'assegurar-nos de, doncs, quin model d'empresa volem que millori la societat, que respongui a necessitats col·lectives, que sigui més verda, que sigui més equitativa, que en definitiva millori el nivell de vida de totes les persones de Reus i que millori la societat en general. Llavors jo torno a dir els tres eixos dels que parlava al principi, no? De mirar quina reindustrialització fem de manera sostenible, de manera que tinguem molt present el medi ambient, de manera que mirem la petjada de carboni, de mirar de com a mínim igualar-la, de mirar tots els temes d'innovació i aquí incloent l'administració, de modernitzar l'administració, però també continuar acompanyant totes les start-ups, fer un acostament a la universitat per aconseguir més el tema aquest d'spin-offs, de tot el talent, tot el gran talent que hi ha dintre de qualsevol facultat de la URB, treure-li un rendiment, i després la pota de la formació, que a més de Mas Carandell, que estaria més enfocat a formacions professionals, acaba de lligar amb el tema de certificacions ocupacionals i assegurar, doncs, que el màxim de la població tingui un nivell de formació suficient com per assolir tots aquests reptes. Senyor Domènech. Jo crec que en aquest sentit i per l'àrea que ens pertoca realment a nosaltres és adaptar la formació pels canvis que volem que hi hagi ja no només Reus sinó al territori de cara a l'any 2032. No? Suposo que els tècnics que hi ha darrere s'han plantejat realment quin és el que serà el Reus del 2032. La formació és una cosa que canvia constantment, cada 18 mesos es dobla el coneixement a nivell mundial, per tant hem de ser capaços de poder-lo adaptar. No? Nosaltres l'estem adaptant cada 6 mesos, canviem els plans d'estudi per poder-nos adaptar al que el sector realment necessita. No? Doncs, escolta'm, siguem capaços de poder adaptar el coneixement que necessita aquesta ciutat d'aquí 10 anys vista. Doncs fins aquí. Gràcies al Gabriel Domènech, director d'Innovació i Tecnologia de Tecma Business School. Gràcies també a la senyora Sofia Moya Pereira, directora dels Serveis Territorials d'Empresa i Treball a Tarragona de la Generalitat de Catalunya. I gràcies també al senyor Gerard Nogués Balcells, en aquest cas tècnic de l'Ateneu Cooperatiu de Copcamp. Moltíssimes gràcies als tres per ser-hi.
Un aplaudiment. I a vostès també moltes gràcies per l'assistència. Ens hem permès el luxe de poder filosofar una mica, però al final he demanat que hi hagi algun titular, vicealcaldessa, espero que hagueu pres nota, per això alguna de les idees que acabin sent plasmades en el pla estratègic. Moltíssimes gràcies a tots i que vagi molt bé. Fins la propera.